Sant Jaume de Llierca va celebrar dissabte un mercat especial amb motiu de Sant Josep. Després que la pandèmia fes impossible la celebració de la Fira Tèxtil, el consistori ha volgut recordar-la amb una jornada adaptada a les limitacions de la pandèmia. El que hem fet avui és ampliar el mercat setmanal amb un mercat més ampli, amb artesans, amb productes de quilòmetre zero, per tal de respirar una mica l'ambient de la Fira de Sant Josep. Per això, durant aquest matí, hi ha tot de parades a la plaça Major amb totes les mesures de seguretat i de protecció per la Covid. I almenys per una mica de respir, una mica d'alegria amb tot això de la pandèmia. I esperant que l'any que ve, ja, quan estiguem ja solucionat la pandèmia, podem tornar a fer la tradicional Fira de Sant Josep amb tota l'esplendor, amb totes les activitats i amb la trobada de puntaires. El producte de proximitat ha estat el protagonista del mercat. Els visitants han pogut trobar-hi parades amb tota mena d'aliments, com embotits i mel, però també altres productes com llibres i dibuixos. El sector tèxtil també hi ha estat present. He vingut amb les meves companyes, que elles el que fan és cosir, i jo el que faig doncs, és dibuixar. Vaig començar amb el confinament i els que he anat doncs, fent els he portat avui aquí. Bueno, vinc de Tona, soc una llibreria especialitzada en cultura popular i vinc de... Aquí havia vingut amb algun altre firamercat i llavors ens van proposar de fer venir el de Sant Josep i la veritat és que molt bé, ja que per l'època que estem no, ha hagut una retallada de moltes fires i festivals i llavors poder fer coses amb mesures i tot doncs és molt agraït. El cap de setmana que ve el municipi gaudirà del mercat de puntes de coixí i de patchwork com cada últim dissabte de mes.